La reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació ha servit per elevar a ple l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Economia Social. El dictamen, que ha estat recolzat per tots els partits presents amb l'única absència del PP, preveu la creació d'un nou marc de participació per estimular els diferents àmbits d'economia social a Terrassa. D'altra banda, el tema més destacat de l'ordre del dia ha arribat a través de les informacions de presidència. En aquest punt, l'equip de govern ha anunciat la implantació d'un projecte per arranjar els paviments dels polígons industrials. Aquest pla disposa d'una partida inicial de 500.000 euros fins a finals d'any, els quals es destinaran a millorar l'estat tant de les vies de trànsit de vehicles com de les voreres del polígon dels Ballots. Aquesta primera actuació també preveu una nova organització dels polígons, agrupant-los en tres grans àrees. En aquest sentit, la partida inicial preveu destinar 136.000 euros a la nova senyalística, la qual serà compatible amb l'antiga i s'aplicarà de manera integral a tota la ciutat. Per últim, la iniciativa també persegueix crear interlocutors que representin les tres àrees industrials redefinides. Està previst que aquest pla d'accions prioritàries valorades en més de 5 milions d'euros s'aprovi aquest divendres a la Junta de Govern. El grup xinès Wanda ha adquirit Cinesa, la major cadena de cinemes d'Espanya. El conglomerat asiàtic, propietat del multimilionari Wang Jianlin, és propietari d'AMC, una empresa americana de teatres i sales de cinema que comprarà la londinenca Odeon, propietària també de Cinesa. De fet, Cinesa és la marca d'UCI Odeon a Espanya. UCI Odeon és el principal operador de sales de cinema a Europa, amb un total de 242 sales i més de 2.200 pantalles al Regne Unit, Espanya, Itàlia, Alemanya, Àustria, Portugal i Irlanda, de les que més de 500 pantalles pertanyen a Cinesa. L'operació tindrà un cost que s'aproxima als 1.100 milions d'euros i el grup resultant comptarà amb 627 teatres i més de 7.600 pantalles en 8 països, entre elles els cinemes del Parc Vallès. Cinesa va adquirir els cinemes de Parc Vallès quan aquests pertanyien al grup AMC. Va ser el 2006 en una operació que va incloure altres complexes cinematogràfics del país. Wang Jianlin és una de les majors fortunes de la Xina i el seu imperi s'estén al sector immobiliari, turisme i oci. El grup Wanda és titular de l'edifici Espanya a Madrid, té interessos a l'Atlètic de Madrid i va voler edificar un projecte d'oci i turisme al sud de la capital conegut com Operació Campament. El president i conseller delegat d'AMC, Adam Aron, ha manifestat que aquesta és una oportunitat única per adquirir la cadena de cinemes líder a Europa i crear el major i millor operador de sala de cinema del món. La transacció està ara supeditada a l'aprovació antimonopoli per part de la Comissió Europea i està subjecta a la consulta del Comitè d'Empresa Europeu. L'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal del 2017, també conegut com a PAM. La mesura ha de servir com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. Es tracta d'un acord de ple a iniciativa del grup municipal de Terrassa en Comú que es recull al reglament de participació ciutadana que està previst aprovar definitivament al ple de juliol. L'equip de govern, en el seu pla de mandat, concreta que les prioritats polítiques i els objectius que s'hi descriuen es desenvolupin a partir de diferents PAM. Aquests plans s'han d'aprovar anualment acompanyant el corresponent pressupost de l'Ajuntament. La Comissió Política de Qualitat Democràtica ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable als PAM. Tots els grups municipals, excepte el PP, n'han aprovat les bases. Mitjançant aquest procés participatiu es vol donar protagonisme a la ciutadania perquè pugui assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. El nou procés se suma d'altres eines existents, com els consells de districte i les audiències públiques. El seu caràcter innovador fa que neixi com una prova pilot susceptible de millora constant. L'elaboració del PAM es dividirà en diferents fases. Primer es formarà i informarà a la ciutadania sobre la mecànica del procés, perquè després pugui presentar propostes. Totes les persones majors de 16 anys empadronades a Terrassa podran donar suport a un màxim de 3 i hauran d'aconseguir els suports necessaris i acomplir diversos requeriments tècnics. Finalment, seran valorades i avaluades per la Junta de Govern.
Entre la seva múltiple oferta acadèmica, Terrassa disposa d'una universitat capdavantera en termes de qualitat. Aquest dimecres s'ha conegut que la Universitat Politècnica de Catalunya és líder a Espanya en tres carreres que s'imparteixen al campus terrassenc. Es tracta de les enginyeries de telecomunicacions, elèctrica i electrònica. En aquesta classificació de prestigi, la UPC es posiciona en el lloc 21 a Europa i entre les 100 millors universitats de tot el món. L'informe, editat per Shanghai Ranking Consultancy, ha desvelat que l'UPC també encapçala les universitats politècniques de l'Estat espanyol en enginyeria i ciències del medi ambient i enginyeria i ciència dels materials. En el cas de l'enginyeria i ciències de l'energia, l'UPC comparteix la primera posició amb la Universitat Politècnica de València. Els tres indicadors en què l'UPC aconsegueix millor puntuació són l'impacte normalitzat de les citacions, les publicacions amb coautoria internacional i les publicacions amb coautoria empresarial. La millora respecte a l'any passat és considerable. En el rànquing acadèmic mundial d'universitats, la Politècnica de Catalunya estava situada entre els 500 millors centres universitaris. Per primer cop, doncs, l'UPC se situa entre les 100 primeres places a nivell mundial, veient així premiats els seus esforços per impartir un ensenyament de la màxima qualitat. La CUP sol·licita que s'habiliti una franja horària dedicada al bany naturista a alguna de les piscines municipals de Terrassa. Ho presentaran a la Junta de Portaveus abans del ple d'aquest mes de juliol. La formació anticapitalista proposa que inicialment la mesura tingui una durada de 2 hores a la setmana. Només podrien fer servir aquesta franja les persones que practiquin nudisme per tal de garantir un espai de confiança que impedeixi conductes inadequades d'altres usuaris. El Partit Feminista planteja que l'horari de bany naturista coincideixi amb l'inici o final de la jornada per minimitzar possibles incidències. Una altra de les mesures que demanen és la creació d'una entrada de dia a preu reduït per accedir a la piscina, a banda dels abonaments habituals. Els anticapitalistes proposen avaluar la mesura tenint en compte la demanda i l'impacte segons el nombre d'usuaris en el termini d'un any. Els copaires demanen la celebració d'un dia sense banyador amb caràcter anual per fer visible aquesta pràctica. Per la CUP, la nuesa del cos humà és un dels grans tabús socials existents que, segons ells, estan relacionats amb l'estereotip de bellesa que s'ha creat i acceptat, però que no respon a la realitat, segons afirmen. La mesura ja s'aplica a diverses ciutats, com Barcelona o Bilbao. Els ajuntaments de Sant Cugat i Terrassa s'uneixen per crear un nou paquet turístic per promocionar el romànic de les dues ciutats vallesanes. En concret, s'ha creat un tiquet unificat que permet l'entrada al recinte del monestir santcugatenc i al conjunt monumental de la Seu d'Ègara per un preu de 4,5 €. Connectar la Seu d'Ègara amb el monestir de Sant Cugat és l'oportunitat d'oferir a tots els ciutadans i ciutadanes, que en definitiva són pels que treballem, tant aquells que ja coneixen l'indret perquè el posin més en valor, com aquells que encara no han fet, o ho han fet de forma separada o encara no ho han fet, posin en valor aquests 1.500 anys compartits. La iniciativa vol arribar sobretot als turistes internacionals que ja han visitat Barcelona en altres ocasions i que estan interessats en conèixer altres punts del territori més enllà de la capital. Hem de ser capaços com a territori a aprofitar de les sinergies que ens pot donar Barcelona. No podrem competir amb Barcelona, però podem ser un gran complement a la ciutat de Barcelona i, per tant, volem formar part d'aquesta gran Barcelona com a destí turístic, però específicament com a turisme cultural i sense perdre aquesta necessària identitat de poble. Per donar una major visibilitat a la iniciativa, la venda de tiquets es farà a través de la Diputació de Barcelona i de les oficines i la web de turisme de Barcelona, que reben gairebé la visita de 5 milions de turistes l'any. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba es concentra a partir d'aquest dijous a Terrassa, on seguirà preparant la seva participació al Campionat del Món de la categoria. No ho feia des del passat mes de novembre. De la llista de 23 jugadors convocats pel seleccionador, l'egarenc Roger Pallarols, no són terrassencs. Per preparar el Mundial, que se celebrarà a l'Índia el proper desembre, la sub-21 s'entrenarà en doble sessió i disputarà un total de 3 amistosos amb la selecció absoluta d'Escòcia. Tots tres es jugaran a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat, el primer d'ells aquest divendres a la 1 de la tarda, dissabte a 4:45 de la tarda i dilluns a les 10 del matí es jugaran els altres dos.
D'altra banda, ja estan tancada la llista de jugadors i jugadores de la selecció sub-18 que la setmana vinent disputen el Campionat d'Europa a Cork, Irlanda. 8 egarenques han entrat finalment a la llista de 18 de l'equip femení. Marina Folk, Clara Badia i Anna Barba de l'Atlètic, Clara Pineda, Laura Bruguera i Clara Icar del Club Deportiu Terrassa i Carla López Lleudé i Marta Fuentes de la Gara. La representació local encara és més àmplia a la selecció masculina sub-18 amb un total de 9 jugadors terrassencs, la meitat de l'equip. 5 d'ells són de l'Atlètic: Roc Badia, Sant Cortés, Pol Solà, Marc Escudé i Jan Julià. 3 del Club Egara: Xavi Gispert, Jaume Torres i Marc Requesens, i un del Club Deportiu Terrassa, Pau Massip. Abans de viatjar a Irlanda, les dues seleccions sub-18 es concentren a Terrassa. Festa major d'aquest any ha estat... L'Ajuntament ha ofert aquest dimecres a la nit a l'entorn de la piscina de Vallparadís un sopar com a agraïment a les entitats, persones i voluntaris per la seva participació i implicació a la Festa Major de Terrassa 2016. Es tracta d'un acte de reconeixement ja habitual un cop acabada la Festa Gran de la ciutat, festa que, recordem, va finalitzar el passat 6 de juliol. El sopar ha estat presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, el qual ha estat acompanyat per diversos representants dels grups municipals. En el seu Parlament, Ballart ha reconegut que ha arribat el moment de revisar i renovar l'actual model de la Festa Major. És veritat que la Festa Major s'ha d'anar millorant any rere any, i és veritat, doncs, que s'ha arribat el moment de revisar i de renovar el model, sobretot per diverses raons. En primer lloc, per reforçar i per donar encara més identitat i més personalitat a aquells actes que donen personalitat a la festa, i em refereixo sobretot als actes de les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat, que jo crec que són actes que s'han de reforçar i s'han de preservar, i en segon lloc també per introduir elements innovadors, elements singulars a la Festa Major, que també l'obrin a altres col·lectius de la ciutat, per fer que de veritat la Festa Major expressi la diversitat de la nostra ciutat. L'alcalde ha afegit que aquesta revisió s'ha de dur a terme amb el consens de totes les forces polítiques representades al consistori i amb la implicació de les persones que integren les entitats i associacions.